Si ens hi fixem, sempre que parlem fem servir de forma conjunta i coordinada la veu i tot el cos, és a dir, els moviments de les mans, del cap, les expressions facials, el somriure. De fet, la veu i el cos són una part essencial de la força comunicativa dels nostres missatges i conjuntament ens ajuden a expressar la intencionalitat i les emocions que volem transmetre. Amb la veu i el cos pots comunicar actituds positives i de connexió amb l'audiència, com ara he vingut a explicar-vos això, que per mi és molt important, o per mi també serà molt important saber què en penseu i com podem establir una cooperació. Com deia la retòrica clàssica, és tan important com diem les coses que què diem exactament i, per tant, convé que treballis aquesta habilitat de la comunicació oral. Una de les coses que pots fer, per exemple, just abans de començar a parlar en públic, és respirar profundament, relaxar-te i mirar d'adoptar el que anomenem una postura corporal oberta, que implica obrir l'esquena i els braços i somriure i mirar als ulls de qui t'escolta. Aquesta postura corporal també t'ajudarà a expressar convenciment, cordialitat i una voluntat de comunicar-te amb l'audiència. Això contrasta amb adoptar una postura que anomenem postura corporal tancada, que implica encongir l'esquena i els braços i no mirar a qui t'escolta. Fixa't que aquesta postura transmet indiferència, fredor i poques ganes de comunicar. A més, és important remarcar que les postures corporals obertes es coordinen de forma natural amb trets prosòdics més expressius de la veu, com ara un ritme de parla més dinàmic i una variació més gran en la tonalitat i la intensitat de la veu. Per tant, cal que aprofitis aquesta relació tan gran que hi ha entre la veu i el cos per posar-los conjuntament al servei d'una comunicació més eficaç. La recerca ens demostra que la veu i el cos estan íntimament relacionats entre si, tant pel que fa a la seva coordinació temporal com pel que fa a la seva força comunicativa. Si ens fixem en algú que parla, de seguida ens adonem com el seu ritme de parla, les variacions en el to i la intensitat de veu s'acompanyen de manera totalment coordinada amb els moviments de les mans i del cos. Un bon exemple de la coordinació temporal que hi ha entre la veu i el cos el podem apreciar quan posem èmfasi en les paraules clau del discurs. Per exemple, si dic una frase com ara «aquest és un dels resultats centrals d'aquesta recerca», veiem que el que estic fent és pronunciar la paraula centrals amb una tonalitat i una intensitat més altes i alhora acompanyant-la amb una pujada de les celles, un assentiment amb el cap o un moviment rítmic de les mans. Amb aquesta coordinació entre els moviments del cos i la veu podem aconseguir una gran expressivitat, perquè estem ressaltant de forma visual els punts clau del missatge i fent que qui ens escolta recordi més el discurs. En resum, et recomano que si vols fer més entenedor i expressiu el teu discurs, miris de coordinar de forma natural aquests elements prosòdics i gestuals en les parts més importants del discurs i sempre emprant el teu estil propi. D'aquesta forma, la veu i el cos es recolzaran mútuament i t'ajudaran a expressar de forma més clara el teu missatge. La veu i el cos ens ajuden a regular dues de les funcions més importants d'un discurs oral, la claredat i l'expressivitat. Aquests dos elements t'ajudaran a aconseguir no només que t'escoltin i et segueixin mentre parles, sinó també que recordin més el teu missatge. Pel que fa a la claredat, la coordinació natural de la prosòdia i els moviments del cos t'ajudaran a organitzar el teu discurs, de manera que puguis fer-lo més entenedor. Pel que fa a l'expressivitat, abans hem dit que si adoptes una postura corporal oberta, això s'associarà de forma natural a uns elements prosòdics i gestuals més expressius. Aquests elements t'ajudaran a connectar amb les teves intencions i emocions i evitaran que tinguis un discurs monòton. Mira, doncs, de no estar gaire rígid i de fer servir expressions corporals que et connectin amb l'audiència i que són propis del llenguatge corporal obert. És important que planifiquis molt bé i amb prou temps el discurs. Vols aconseguir que la veu i el cos t'ajudin no només a facilitar la comprensió del discurs, sinó també a reforçar la teva actitud positiva. Per això t'aconsello que segueixis aquestes 3 recomanacions. Primer, repassa les idees clau de la teva intervenció. Recorda els aspectes que vols remarcar, per tal que quan arribi el moment puguis fer servir la veu i els gestos per expressar amb convenciment el teu missatge per fer-lo més clar. Segon, repassa el to i la intencionalitat que vols que tingui la teva intervenció i com vols que l'interpreti l'audiència. Pensa, per exemple, vull emprar un to amable, cordial, ferm, apassionat.
En el fons, el més important és que posis els aspectes d'expressió verbal i corporal al servei de la credibilitat i l'autenticitat. Tercer, assaja el discurs tantes vegades com puguis, mirant de coordinar de manera natural la modulació de la veu, la prosòdia i els moviments del cos. Sempre mira de trobar un estil propi i no sobreactuïs. Per aconseguir més naturalitat, t'aconsello que t'enregistris en vídeo per poder avaluar què t'ha semblat la teva intervenció. I també que demanis la col·laboració d'algun familiar o company que et puguin ajudar. I just abans de començar a parlar, fes unes quantes respiracions profundes i uns exercicis d'estirament del cos que ben segur que t'ajudaran a relaxar-te i rebaixar l'ansietat. Com qualsevol altra competència, pots entrenar-la fins que aconsegueixis un bon nivell de naturalitat i efectivitat. Recorda que vols transmetre la teva passió pel que estàs explicant i connectar amb l'audiència. Com que hem vist que la veu i el cos es coordinen de forma espontània, el meu consell és que busquis la naturalitat i miris que el resultat s'adigui amb la teva personalitat. I en els altres vídeos d'aquest mòdul hi trobaràs més consells i exercicis pràctics que t'ajudaran a preparar la veu i el cos abans de començar la teva intervenció. Ànims i endavant!